Hola a tots i totes, benvinguts un dia més a Fem Esport, benvinguts a la seva casa d'informació esportiva, sí, a Telesafor. Avui anem a canviar un poc l'ordre habitual de la cronologia que tenim de normal en la setmana. Avui no anem a parlar de bàsquet perquè tenim un programa molt especial. Anem a parlar amb una persona que ha representat el Club de Futbol Gandia en la seva vessant més esportiva durant l'últim any i mig, més o menys, ha patit la part positiva i la part negativa de ser entrenador del Club de Futbol Gandia, i volem parlar de tot això així, a Fem Esport, i estic parlant, com no, d'Adrián Fernández. Molt bon dia. Hola, què tal? Bon dia. Jo el primer que vull saber, i és una de les coses que més m'interessa, és com estàs. Com estàs, però de veres. Com estàs a nivell personal, com estàs ara que ja sembla que ha passat tot, com estàs? Pues dir óptimo, que és la paraula més alta que conec, me pareixeria exagerar, però estic molt propet de l'óptimo, sóc una persona molt feliç, en relacions socials molt bones, en una família meravellosa, pues crec que deportivament parlant en una temporada molt bona, que imagine que després parlarem, i a nivell professional pues molt content, no? Entonces, seria, crec que insultant, no?, per a gent que li va mal en la vida el queixar-me d'algo, no? És cert que evidentment l'economia afecta a tot el món, però tinc altres moltíssimes coses en la vida que me fan ser molt feliç. Bueno, pues per lo menos aquesta part la tens més que coberta, i en aquesta part jo crec que és una de les, com deia, una de les que més m'interessava també, perquè hem parlat durant tota la temporada a nivell personal, tant de tu com d'altres jugadors, i bueno, moltes vegades mos sembla que sols les preguntem les altres parts, però no mos interessen com esteu les persones, i me semblava molt, molt important. Bé, dius que anem a parlar d'esport, i efectivament aixina és, i jo vull començar per ahir. Jo crec que també ens interessa molt a tots què penses de com ha anat a nivell general, després anirem detallant, però a nivell general esta temporada a nivell esportiu. Ens hem quedat a un punt de la promoció, una temporada en què a meitat de temporada perds a dos jugadors, un d'ells sobretot molt important, com és Juanma, et quedes soles en l'estructura del cos tècnic, però així i tot aconseguiu salvar-la i vos quedeu a tan sols un punt. Quina nota li posem a la temporada? Pues més que nota, a mi m'agradaria dir que ha sigut un viatge fascinant. Crec que la temporada comença en expectatives molt altes. Excessivament altes, pot ser? Baix el meu punt de vista, sí. Baix el meu punt de vista, sí. Crec que teníem un molt bon equip, bons jugadors, però una base molt àmplia de jugadors que havien ascendit de preferent. Al final, les categories estan per algo. Si estaven en preferent, pues era perquè no tenien lloc en tercera, o viceversa, no? O perquè volien estar en preferent i no volien la competició de tercera, i ara s'atrevien que trobar en ella, no? Crec que acertarem de pleno en tots els fitxatges que se varen fer. És cert que en estiu jo tenia els meus dubtes en algun fitxatge, en algun jugador, i vamos, estic encantat, perquè no n'hi ha que oblidar que un equip de futbol no són sols els jugadors de futbol, no sols jugar, no? És la quantitat de sinergies que sorgeixen a partir d'ahir, els moments complicats que n'hi ha, que sempre n'hi ha en una temporada, i estos futbolistes han demostrat tindre un nivell humà molt gran, que han solventat i s'han sobreposat a cada pedra que s'han trobat en el camí, no? A partir d'ahir, pues, pense que la temporada començava un poquet dubitativa, no trobàvem un poquet... Sí que és de veres, has nomenat a Juanma, i crec que això ha sigut la clave de la temporada esportivament parlant, no? Fer una pretemporada sense lateral esquerro, tinguérem que adaptar-se a un sistema, a un treball, buscàvem un 1-4-3-3, que els futbolistes se sentiren còmodos perquè pues, no confiàvem en la profunditat que podíem trobar per l'esquerra, després se trobarem en el millor lateral de la categoria en l'equip, i teníem que donar-li protagonisme en el xoc, no? Teníem que trobar així des de valor a partir d'ell, de conduccions, de com batia ell les línies de pressió, i anàrem retrobant-se, no?, poc a poc en el que nosaltres buscàvem, en el model de xoc, i de repent, quan l'equip crec que millor estava ofensivament parlant, quan més flujo de xoc generava, pues, tenim la baixa de Juanma altra vegada i se tornem a quedar sense lateral esquerro, no? Tenim que tornar a modificar, tenim que buscar alternatives, n'hi ha un impàs ahí deportiu en el que no trobem d'encaixar, i crec que l'aparició, no?, de sistema, d'esquema de tres centrals, crec que va ser clau, perquè des d'entonces pues, havem estat 7 partits sense perdre. Dels últims 10 crec que són sols hem perdut contra el líder en casa i de la manera que perguérem, i bueno, crec que el final de temporada pues, l'únic que fa, crec jo, és consolidar el treball que s'ha fet previ fins ahir, i crec que en aquest aspecte com a entrenador estic molt content del procés d'entrenador que he tingut, estic molt content de com s'hem adaptat a les circumstàncies, i estic molt content de com havem anat gestionant la situació en totes les situacions, no?, tant deportives com extradeportives, que s'han anat generant.
Has fet menció d'aixòs 7 últims partits, que sois expert contra l'Oriola per la mínima en el Guillermo Lago i a més mereixent més del que va passar en aquest partit, el recordem perfectament. En un final de temporada en el que has hagut de fer molts canvis, obligats en format de lesions, no has tingut en moltes sessions a Miñano, a Mauro Melo, que inclús ha acabat la temporada fora, has tingut que posar de titular en l'obligació o no, però a Pere Marco i Ximo Martínez inclús, quan a lo millor no contàvem a priori tant com a titulars, però sí com a revulsius, i la cosa ha eixit molt bé. No sé si tu contaves que era tan bé tenint tantes baixes i tants problemes, en lo purament esportiu. Val, jo crec que la gran mentira del futbol és que moltes vegades fem valors a través del resultat. No? Jo crec que és molt més ambiguo per a un entrenador. Jo puc fer un anàlisi final després d'un resultat i el resultat és roïn. No? La meva obligació és veure el procés, no?, que ens ha dut fins ahí. Jo crec que un treball d'un entrenador és molt llarg durant la setmana, pareix que no, però el primer que tens que fer és veure, no?, el que ha succeït anteriorment, no?, en el partit anterior, si has estat bé. És important el resultat, no? Evidentment, quan guanyes estàs més content, que és el que tu busques, el fin és guanyar. L'entrenador busca els mitjos, no?, de com arribar-ho. Al final, guanyar, crec que ho fan els futbolistes perquè tu no jugues, tu el que intentes és facilitar-los la faena, no? I en aquest procés, crec que el major mèrit d'aquest equip és que hem entès tots que el nom no era tan important com el com, no? Crec que Chuara qui Chuara teníem molt clar els espais com els teníem que ocupar, teníem molt clar que el futbolista que tenia el valor era el menys important de tots els que estaven en el camp i que l'únic que teníem que fer és donar-li facilitat que trobara les situacions favorables per a ells. També teníem molt clar en quin sistema i en com volíem pressionar dalt, utilitzàvem soles en una senyal, l'equip ja sabia com tenia que canviar de sistema i com treballar. Jo crec que ha hagut un procés molt, molt bonic, molt xulo, i jo estic molt content en aquest aspecte. Per exemple, l'últim partit en casa contra l'Elx, a mi la gent no es dona compte, però canviem tres vegades el mateix partit de sistema. Comencem en 3-4-3, passem a 4-4-2, després estem en 4-3-3, i l'equip manejava tots els registres com si els haguera treballat, evidentment, durant tot l'any, no? Entonces, jo crec que ahí està la clau, que més que noms, més que Pere, més que Ximo, Mauro, Pablo, que és per parlar de davanters, clar. El més important és que tot el món sabia el rol que tenia que desempenyar dins del camp en funció del sistema que anàvem a manejar. Crec que és el secret d'aquest equip i crec que és el gran treball, no?, que hem fet la plantilla, perquè no sols depèn de l'entrenador, jo crec que el gran treball que hem fet durant l'any. En quant a equip, bueno, hi ha una cosa que sí que crec que ha sigut una clau de l'èxit, ja ha sigut la gran família que sou una família real, vull dir, no consanguínia, evidentment, però sí que vos heu convertit en una autèntica pinya, no? Es parlava, no?, de la pinya, de la temporada passada, d'esta, de lo bé que anava, i semblava moltes vegades que era més imatge de la galeria que real i res més lluny de la realitat. Sou una autèntica família i la mostra és que la relació va mantindre, estic segur. Mira, jo sempre he dit que en el futbol, i a més estava molt equivocat, quan se parla de família és l'equip que guanya. No? I dic, a mi m'agradaria veure un equip a les males que diga que és família. Pues este equip m'ha demostrat que estava equivocat, no? Que ante les adversitats pues més ajuntat, no? Jo crec que ahí pues gran mèrit les persones que són, òbviament. Jo sempre he dit que, perquè la gent me dona a mi massa mèrit, pense, no?, de com ha anat la temporada, de com s'ha gestionat el vestuari, i baix el meu punt de vista els culpables són ells, perquè jo podria estar de tota l'orquestra manejant la vareta i si els músics no volen tocar, no toquen. I ja han tingut motius per deixar de tocar. Entonces, pense que la locura d'aquest equip, que sempre els he dit que estan locos, i al final l'explicació del loco ve perquè jo els diria que todo genio, per iniciar un moviment necessita un punt de locura, no? I el moviment d'aquest equip està ahí, no? Nosaltres hem reivindicat en el camp el que volíem reivindicar, havíem volgut demostrar que som mujeres professionals, havíem volgut demostrar que evidentment volem el que és nostre, perquè per això estem, tot el món treballa per a guanyar diners, però evidentment el que no volíem era que ningú ens tachara de falta de professionalitat per no cobrar. Nosaltres el que volíem era demostrar que el nivell que tenim, volíem demostrar la qualitat humana que tenim, i crec que el resultat final ja no sols per haver quedat a un punt, sinó per com havíem arribat fins al final, per com havíem treballat fins a l'últim dia. Crec que és innegable i intachable l'actitud d'aquest equip. Per anar tancant també la part esportiva més individualitzada, t'arrepentixes d'haver utilitzat poc algun jugador, o creus que ha sigut injust en algun jugador? Jo no vaig a mencionar-te-los, després a mi et dic alguno, però creus que has pogut ser injust en alguno, o que has utilitzat menys del que deuries algun jugador? He sigut injust en tots. Jo sóc un egoista, molt egoista, perquè al final estic utilitzant-los.
però ells ho saben, vull dir, no s'ha enganyat mai. L'obligació de l'entrenador és utilitzar els futbolistes en funció de lo que creu que necessita per a l'equip. Jo el que els he intentat fer veure sempre és que jo no utilitzo jugadors per capritxo. Puc estar encertat o equivocat, però sempre ho vaig a fer per el bé comú. I la gran... pues bueno, crec que el gran mèrit d'aquests jugadors és que han entès que el protagonista era l'equip. El protagonista era l'equip, no? Al final nosaltres som tots actors secundaris i l'actor real, el principal, era el Gandia. I jo prenc decisions pensant en tot el que he dit, no? És que tal jugador mereix jugar més. Mereix jugar més per què? Per què? Si no sabem vist entrenar, si no sabem com juga el rival, si no sabem el plantejament del partit, no? Si no sabem el model de xoc que se vol dur aquest dia. És un poquet complicat, no? És fer una alineació sense haver vist treballar, sense haver vist com està, sense saber, o millor, si aquest futbolista no estava per a jugar i ell mateix sabia que no estava per a jugar perquè tenia X problemes durant la setmana. És una gestió molt complicada, no? L'entrenar un equip de futbol, i més en la situació que se trobàvem nosaltres, que l'únic que te duia a estar així era jugar, no? I si damunt que no cobre no me posa, pues ten un mèrit tremendo, no? Però he sigut totalment injust en molts. El que passa és que crec que he sigut injust en tots, perquè tots han tingut el seu moment durant la temporada. Jo sé noms de jugadors i pense que la gent, si vegueres números, igual estaria... Jo anava a preguntar-te precisament per diversos. El primer Pere Marco, en els últims 5 partits marca 4 gols, 6 gols en tota la temporada, sent un primer any de sènior, d'amateur o de professional, diguem-li com vulguem. Ostres, potser hi ha moments en els que penses, des de fora, si haguera jugat un poquet més, potser haguera arribat a 10 o 12 gols i haguera donat alguna victòria o algun punt extra. Per posar un exemple. És una hipòtesi que pot ser, no? Si traiem una regla de 3, si en 14 partits de titular, que en són 14 partits de titular, Pere Marco ha fet 6 gols, que haguera passat i haguera jugat 30, no? Pues traiem una regla de 3 i diguem, el màxim golejador de la categoria. Sí, en matemàtiques no valen. Claro, jo crec que és un poquet, està un poquet ahí fora de lloc, no? El treure una equació així. Pense que Pere Marco, es començava la temporada unes expectatives massa grans, no ell, sinó l'entorn d'ell. Jo crec que és un xiquet que ha gestionat la pressió i de forma formidable, i nosaltres des de dins el que hem intentat és ajudar-lo, no? N'hi ha vegades que mereixen jugar, o fent tot per jugar, o jo sentint que estava per jugar, potser no l'he posat per eliminar-li aquesta pressió, no? Perquè jo veia un moment de la temporada en la que Pere Marco, al no marcar gol, perquè ha tingut una travessia de sequia, pense que ell s'estava sobrepressionant massa, no? I jo el que intentava era protegir-lo, i intentava que ell se sentira bé, i intentava que ell, els minuts que tinguera, que fossin minuts de qualitat, no? Jo he tingut sensació a vegades en Pere Marco durant el partit que no estava donant el rendiment que ell podia donar, i ell sap que pot donar. Crec que quan s'ha llevat aquesta pressió, crec que quan t'ha tornat a reenganxar, quan t'ha tornat a jugar, ha demostrat el futbolista que és. Jo crec que si... algú pot criticar que en mi Pere Marco, o que no he confiat en Pere Marco, hauria sols de remuntar-se a la temporada passada, en la que un jugador del juvenil jugava per davant de futbolistes que estaven molt consagrats en l'equip, no? Entonces, crec que el primer i màxim valedor de Pere Marco en Gandia ha sigut el seu entrenador, i el que està convençut, i sempre ho he dit i he tingut l'oportunitat de dir-ho, que és un futbolista que va ser professional del futbol, i estic convençut. I seria una grandíssima notícia per a nosaltres. Volia preguntar-te per alguns també aixina que són de la casa. Salva Martí, també quan l'entrevistàvem el diumenge després del partit frontal Roda, ens feia al·lusió, no?, que ha hagut moments de la temporada en el que, bueno, pues potser esperava potser jugar un poc més, s'ha sentit menys utilitzat, sense anar més junt la no convocatòria el dia del Silla, que ens quedem tots a quadros perquè no entenim què passava quan faltaven potser algun jugador en profunditat i Salva es queda fora. Què ha passat en Salva esta temporada? Pues Salva ha passat que ha jugat més minuts que Pere Marco. Ja. Entonces, claro, és que Salva està entre els 10 jugadors de la plantilla que més ha jugat. Que podria haver jugat més? Doncs per supost, i conec a Salva, conec la seva ambició, conec el moviment, no?, que ha dit el Xenera, i evidentment jo estic encantat en la personalitat de Salva, estic encantat en la seva ambició i estic encantat en com m'ha ficat les coses difícils quan no ha jugat. Tinc que prendre decisions, he dit que el millor que li passa a l'equip durant la temporada potser és el descobrir els tres centrals. Ha sigut el pitjor moment de Salva, perquè era molt difícil per a mi encaixar-lo en aquest sistema, no? Era un jugador que podia encaixar en el carril dret, i en el carril dret estava Ayo, que ha travessat el final de temporada en millor forma de la plantilla, crec. M'atreviria a dir que ha sigut el millor jugador de la plantilla en aquestes últimes setmanes. S'ha trobat en un poquet desubicat, no?, en el que no tenia puesto per a jugar i ha perdut minuts. No obstant, torna a repetir, jo estic encantat en Salva, estic encantat en la seva temporada i estic ben segur de que té un marge
marxa encara per davant i de millorar moltíssim. I també volia preguntar-te per Ximo. Evidentment, Ximo Martínez, un dels capitans, que ha tingut a més prou pressió també externa al club, i que no sé si... ho parlàvem, no, fa unes setmanes, que en el millor moment en el que estava sent titular, el que estava aprofitant també les ocasions, es trenca. I a lo millor això també a tu, no sé si el d'esquadra o no sé... m'imagino que també has vist una evolució molt pues, positiva, perquè ha sigut de no utilitzar-lo pràcticament a posar-lo de titular inclús. Pues mira, Ximo crec que és de les persones, dic que estic tot hecho en el cor, pues crec que Ximo ocupa més part en el cor que és de més, perquè és un xou en el que jo senc per decisions pensant que són justes per a l'equip. En lo personal ha sigut tremendament injust en ell, no? Perquè ha sigut un xou que ha treballat com el que més, que ha ajudat com el que més, que ha estat sempre al peu del canyó en l'equip i ha jugat molt poc en mi, i ell ha sigut tremendament just en mi. Ell ha sigut molt respectuós en mi, ell sempre ha estat disposat i disponible per a tot el que requerí d'ell, i jo no li he regalat res, no li he regalat res. I tot el contrari, ell se ho ha treballat moltíssim i la titularitat que estava tenint se l'havia trobat ell. Vull dir que no, és que jo no li he regalat mai res, li ho he ficat molt difícil. I Ximo ha demostrat ser un guerrero increïble, sempre, ja te dic, ell sempre ha pensat en el Gandia, sempre ha pensat en l'equip, sempre ha estat ajudant des de fora, i quan està dins, jo crec que el rendiment de Ximo quan ha jugat, crec que enguany està molt per damunt de lo que crec que tot el món esperava, no? Incluït ell quan està jugant, crec que el rendiment de quan ha sigut titular i la seva lesió, pues vingué en el pitjor moment, perquè crec que, no ho dic en sèrio, era un futbolista que estava seguint clau en aquest moment, perquè mos estava donant pressions molt altes, mos estava estirant molt a l'equip, quan jugàvem ja se'l quedava el valor, era capaç de generar segons jugades, és que mos donava moltíssim Ximo en este últim tram. Jo torno a repetir, jo Ximo el vull moltíssim, perquè m'ha demostrat que podem ser millor o pitjor futbolistes, puc demostrar-li o no que estic encantat en ell al nivell deportiu, però el que és innegable és que el que queda en el record de veritat és el tracte humà, no? I crec que Ximo és una persona formidable que mereix tot el respecte intern i mereix tot el respecte extern. Pense que no fa falta dir-li Don Ximo, però pense que nomenar-lo i ficar-li el lloc que mereix crec que seria de valor per a totes les persones, perquè crec que qui parla de Ximo diu més del que parla que de Ximo. Efectivament. Jo volia preguntar-te, ja un poc també a nivell personal, estàs parlant d'aquestes relacions personals, tu ara mateixa com estàs? Vull dir, no com estàs a nivell personal, sinó com estàs contractualment. Encara eres membre del Club de Futbol Gandia, què tens ara mateixa, com estàs? Sí, jo soc entrenador del Club de Futbol Gandia hasta final de temporada, hasta final de contracte que acaba aquest estiu, òbviament, i res més, pues no sé, no tinc ninguna notícia del club, no vam, encara no s'havien sentat a res, no vam parlar per telèfon de res, no ara, sinó ja fa diverses setmanes, i res més, pues veurem què succeeix. El que està clar és que quan finalitza el contracte, pues, si ningú m'ha dit res, pues deixaré de ser entrenador del Gandia, hem parlat de mi o no. És el que era evidentment la següent pregunta, no saps completament res de la direcció esportiva i econòmica en quant al moment actual i futur. A veure, pense que ahir sí que, dins de totes les discrepàncies que he jugat tindent ells, pense que prou gran és el problema que tenim en el present com va estar pensant en el futur. A mi me sorprendria ja molt, pensaria ja que la casa està del revés, si estiguem parlant de la temporada que ve. Si a mi se senten en mi per parlar de la temporada que ve, me pareixeria que estic en el show de Truman, no? Jo pense que tenen que solucionar un problema molt gros que tenen que complir en la seva obligació contractual en els treballadors que hem estat en el club, no només els futbolistes, ni entrenador, crec que hi ha molta gent darrere que està treballant per el bé del club i que ells tenen que respondre en nosaltres i tenen una feina molt gran per davant, perquè no és poca cosa el que tenen. Sense entrar en datos exactes, més o menys, quantes mensualitats et deuen a tu? Pues a mi, a final d'este mes, estarem entre 5 i 6, perquè n'hi ha picos ahí penjats, però sí, això més o menys. 5 o 6 mensualitats. Com es viu sense cobrar 5 mesos? Pues feliç, perquè si intenta pensar... A veure, en la vida n'hi ha dues maneres, no?, de dur-la. Evidentment, si busques motius per a estar mal, es trobes. Ho tens molt fàcil.
però també tens que trobar motius per a ser feliç, no? I torna a repetir, i com hem començat l'entrevista, jo tinc motius per a ser molt feliç. Tinc molts motius en la vida per a ser feliç i crec que seria molt egoista en tots la gent que m'envolta i me fa la vida fàcil el estar sempre queixant-me. Evidentment vull el que és meu i la vida me la facilitaria, no? El diner no hace la felicitat, però bueno, ajuda un poquet, crec. I treballem per això, si no, no treballaria ningú. Entonces, estic esperant el que se pueda complir, estic solucionant-ho a través de pues, una família formidable que tinc, una dona que és molt treballadora, que mentre jo estava, com diu ella, de voluntariado en Villarreal jugando contra el Roda, pues ella estava treballant en un restaurant fent hores per a poder pues, dur més diners a casa, no? Pues, ja sabeu que m'ha costat patrimoni, pues bueno, esperem que siga un parche i una aposta i espere que se recompense, no? El dia de demà o que puguem solucionar-ho i que tot quede en una anècdota. Jo no crec la gent que diu que això no afecta al rendiment. No m'ho crec perquè si jo estiguera 5 mesos sense cobrar, jo estaria així treballant pensant com vaig a pagar una factura, com vaig a menjar després demà o com vaig a donar-li alguna cosa al meu fill. Encara que estiga molt clavat i siga molt professional, no em crec que no afecte. Mira, jo no segur que vos afecta. Jo no he fet una llavor d'investigació perquè també m'importava poc, però tots els equipos que conec en problemes econòmics acaben molt mal. Acaben peleant el descens, acaben en descens o acaben treballant poquet, acaben mal. Ja et dic, jo convido a la gent que diu que no afecta a que faci una llavor d'investigació i que me diga un equip que rendisca a nivell com ha rendit el Gandia fins ara, no? Jo crec que afecta molt. Quan deixes Albert no te'n recordes, òbvio que no. Quan deixes Albert sols vols competir, però Albert deixes un diumenge a les 6 de la vespre. De dilluns a diumenge n'hi ha moltes coses que tratar. Estàs entrenant i no te'n recordes de que també, vale, perfecte, però durant el dia és complicat, és complicat. I, però afecta hasta el rendiment, vull dir, perquè si tu tens que llevar capritxos, anem a dir capritxos, pues a lo mejor te lleves els batidos d'hidratació, a lo mejor te lleves el gimnasio, a lo mejor te lleves i t'estàs llevant coses que afecten en realitat al rendiment. Gent que té que buscar-se faena, no? Ja no t'estàs dedicant soles al futbol, t'estàs dedicant a altra cosa, ja la teua ment no està posada soles en el futbol. Jo crec que és un moviment molt hipòcrita, no? El pensar que no afecta, per supost que afecta, a tot el món li afectaria, com no va afectar? Afecta en el dia a dia i afecta en el rendiment, per supost que sí. I així ni tot, mira, lo bé que ha eixit. Una de les coses que mos pregunten tots és que haguera passat. Sí, està clar que no es pot mesurar i no poden confirmar res, però jo estic segur que si ahir ho deia en Ser Deportivos també, si no s'haguera restat, ja no que s'haguera sumat, simplement que s'haguera quedat en neutre, estaríem parlant de que tenim un mes més de futbol, no sé si ho penses igual. Bueno, i els indicis diuen que sí. Els indicis diuen que si en tot el mal que hem estat estem a un punt, pues que haguera sigut si tot haguera estat bé, no? Torna a dir, és com l'exemple que hem ficat de Pere Marco i els gols, no? No és una regla de tres exacta, no podem saber-ho, però els indicis ens fan pensar que sí. A mi m'agrada parlar de l'objectivitat, m'agrada ser objectiu, m'agrada parlar de lo tangible i penso que el que hem fet té un mèrit tremendo, ara toro pasado, crec que tot el treball que hem fet està ahí, crec que hem rendit per damunt de les nostres possibilitats, perquè penso que la posició real del Gandia en estiu, jo sempre ho he parlat, era ser no un candidat, sinó un opositor, no? al play-off d'ascens. I al final hem quedat en aquesta posició en tot el roïn que hem tingut darrere. Entonces jo penso que l'equip ha ratllat molt per damunt de les seves possibilitats. Crec que, ante tota la dificultat, crec que ha tret una... s'ha fet fort, s'ha fet un grup molt homogeni, s'ha treballat. Crec que la millor les falències que podíem tindre, no? A nivell individual, pues, crec que s'han solucionat a nivell grupal i crec que això ens ha fet més forts i a lo millor, si tot haguera anat bé, no s'haguera unit tant i no haguera eixit tant poderós l'equip. També pot ser, evidentment. Volia preguntar-te pel dia, el famós dia del comunicat, que ve damunt, ve després d'eixa sentada, no? En el partit del primer minut, feu el comunicat. Creieu que vos perjudica a nivell relació institucional en la direcció esportiva i econòmica eixe comunicat, comunicat, sí, que feu als mitjans de comunicació? En quin aspecte? No, mos pot perjudicar en la... Pues en què dificulta més que s'arrimen a vosaltres, en què potser baixen menys a parlar amb vosaltres, en què, no sé, dificulta també la tarea dels directius a l'hora de poder trobar diners. No sé, pregunte si creieu que ha sigut positiu o negatiu el comunicat. O creus? No, vull parlar per tu. Sí, pense que era necessari. Pense que els jugadors l'únic que varen fer va ser reivindicar i denunciar una situació que no estava seguint la idònia. I pense, a més,
que per la pregunta de si s'ha trencat relació i tal, pense que segons quan deixen, si qui vol llegir el comunicat o vol veure el fons del comunicat, el que estan demanant és que estiguin més proper d'ells. Ja no sols a nivell econòmic, sinó s'estan demanant una sèrie de situacions que no propiciaven, no, o que no sumaven de cara a l'equip. A la vista està que antes era igual que després del comunicat, la temporada ha transcurrit igual, la distància entre uns i altres ha sigut la mateixa, s'ha seguit treballant exactament igual. Millor o pitjor, doncs no ho sé, n'hi haurà una part de la política social i econòmica del club que pensarà que ho han fet meravellós, i està la meua que jo pense que no. Pense que s'haguera pogut sumar més, pense que no pots anar a l'últim partit de Lliga en un cadete de porter, pense que no pots estar més d'un mes sense fisio en un entrenament, perquè imaginem que el que li passa a company en Alacant contra el Xoc Espanyol mos haguera passat un entrenament sense ningú sanitari allí. O sigui, haguem tingut un problema molt grave. Pense que la comunicació hauria de ser més fluida, pense que se podria haver sumat més a l'equip, pense que se podria haver ajudat més, però n'hi haurà altres persones que pensen que no, perquè pensen que ho han fet bé. Jo no sóc qui per a juzgar-los, jo tinc la meva opinió i pense que el comunicat era necessari, pense que se va reivindicar una cosa, i si va afectar o no a l'entrada de diners al club, com s'ha dit, pues hasta ese dia no havien entrat i des d'eixe dia ha seguit tot igual. Vull dir, és que no sé en què pot haver perjudicat perquè hasta ese dia tot seguia igual. No sé si quan s'anuncia inclús de forma oficial en les xarxes del club que entra un patrocinador principal, vos sentiu un poc salvats perquè penseu que pot ser que siga una injecció de diners i després vos doneu compte que a lo millor no era aixina? No, perquè jo sabia des del principi que no era aixina. No? Nosaltres ja teníem informació de que no era el Salvador. Sí que sabien que volia entrar, sí que sabien que volia ajudar, que volia buscar més ajudants, més patrocinis. Algú tindrà que preguntar què ha passat ahir. No, la pregunta jo no tinc resposta, no? Però se parla molt d'eixe patrocinador i aparentment pues, al final sols ha tingut publicitat, perquè no, jo no sé si ha ajudat o no ha ajudat perquè ningú m'ho ha dit. Evidentment més no han arribat i jo no he vist si ha ajudat o no ha ajudat perquè a mi no m'ha arribat res. No ho sé, no puc dir-ho perquè jo crec que estaria tot ple de bones intencions, com sempre està, però el resultat no va ser l'esperat, suposo. No vaig utilitzar la paraula estafat, però sí vaig a preguntar-te si t'has sentit enganyat per la direcció esportiva i econòmica. Pues pense que en el fondo podria dir que sí, que m'han enganyat, però la realitat jo pense que no. Jo pense que han tingut un problema, perquè jo crec que fins ara el club ha respost molt bé. Jo puc parlar de la temporada passada on tot va ser perfecte, meravellós i sempre alabat en el que un club de preferent vivia millor que un de segon B. Ha passat algo. Jo crec que no és que mos han enganyat, perquè jo crec que quan ells mos contraten, quan ells renoven a la gent, quan ells, jo crec que estan convençuts de que tot va aixir bé i de tot va aixir endavant, i a mi res me feia pensar que no anava a ser així, perquè havien respost hasta aquest moment. Pense que algo ha fallat i pense que a partir d'ahir la gestió no ha sigut bona. Això sí que ho pense. Pense que no s'ha reaccionat bé al problema que s'ha tingut, pense que s'ha pensat que se podia solucionar i anem a camuflar-ho i no anem a dir res, pense que no s'ha gestionat com se podia haver gestionat, però bueno, també fa falta veure com haguera reaccionat jo ante una situació aixina. Enganyant no me senc. Me senc que mos han fallat, perquè és una obvietat. Pense que no s'ha treballat com se tenia que treballar, però el no haver fet les coses bé no significa que sigues un estafador. Es parlava de que bueno, que no baixaven a parlar amb vosaltres, no? Es comentava que vos havien deixat un poc soles, però no sé també, jo vull posar-me en la situació de tant de Libero com de Roberto Amarilla, de Libero Pablo i Roberto Amarilla, baixar per a no poder donar-vos ningú tipus de solució haguera ajudat tant, eh? De sobte no. Si tu no estàs en 4 mesos i baixes un dia a no dir res, evidentment no ajuda res. Però pense que el millor que pot passar en la vida és demostrar que eres honrat. Mostrar-ho. No? No hay que ser honrado sinó aparentar-lo. No? No estic dient en això que no ho siguen, però no ho han aparentat. No. ¿Vale? Jo tinc el que els he conegut. Jo pense, torno a repetir, i estic convençut que estafaors no són. Ho tinc claríssim. Pense que ha fallat. Pense que ha fallat el que teníem pensat i no ha eixit bé. I pense que ells, si ho hagueren gestionat de manera que hagueren estat proper de nosaltres des del primer dia, nosaltres hagueren cregut en ells. Vull dir, jo sé que estàs buscant una solució, sé que estàs treballant, sé que ho estàs intentant, evidentment tens l'obligació de trobar-ho perquè tu t'has compromès en mi. Però si hagués estat prou de mi i m'hagués demostrat que tens empatia, que estàs en nosaltres, que estàs en el dia a dia, que estàs treballant, que dins del no me pots donar tot el que me deus, però t'estic donant tot el que tinc.
Pues entonces jo crec que la relació hauria sigut molt millor, no? entre les dues parts. Però torna a repetir que això és una opinió personal i igual n'hi haurà una altra persona que pensa que no. No, al final t'estic preguntant per tu, a tu, i vull saber, evidentment, la teua, i si vull preguntar a altres ja et preguntaré. Entenc que t'has sentit soles, no? Perquè és que amunt t'has quedat soles. T'has quedat completament soles, no t'ha quedat ningú soles dins, evidentment, del cos tècnic, estan els 20 jugadors, però t'has quedat completament soles. Si per dalt no tens a ningú i al costat tampoc tens a ningú, entenc que la soledat de l'entrenador ha sigut màxima esta temporada. En mayúscules, en negrita i cursiva, és real. Però és que he sigut molt fortalit, això. És que torno a repetir, podria ara estar queixant-me de tot el mal que ha passat, quan en realitat el que ha sigut és, ha forjat o ha accentuat una personalitat, no? Jo crec que jo eix millor entrenador, però sense dubte millor persona, no? Millor gestor. O sea, n'hi ha moltes situacions que he viscut durant enguany que jo m'ho enduc, no? Jo crec que n'hi ha un poema que a mi m'encanta, que fa molta menció a d'ell, és Ítaca, i quan arribes a Ítaca, pues Ítaca no t'ha enganyado, no? Te ha dado mucho durante el camino y muchos aprendizajes y muchas vivencias, no? I això és la clave d'Ítaca. Entonces, crec que en este procés, en este viatge, jo he après moltíssimes coses, he tingut moltes vivències, he tingut que sobreposar-me a moltíssimes adversitats, aprendre moltes decisions, equivocar-me molt, i crec que de cara al futur a mi m'ha fet molt millor entrenador, però sobretot segur, millor persona, i a valorar molt més, almenys les xicotetes coses que passaven desapercebides antes. Creus que vas a cobrar el que el deuen? D'una manera o altra estic segur que sí. Si no paguen ells, qui pagarà? A qui li corresponga, però bueno, jo estic segur que tant jo com els jugadors tenim l'esquena coberta, sé que tard o pront anem a acabar cobrant, sols espere que siga pronte i per les bones i per el bé del club, perquè nosaltres havíem treballat molt per la dignitat del club, havíem treballat molt per sobrevivir, havíem treballat molt per a dignificar l'escut que estàvem representant, i sols espere que ara no s'empanyi durant l'estiu. Espere que tot el que hem fet no caigui en sac trencat, crec que tot el món desitja que se solucionen, nosaltres el primer, si ho hem demostrat durant tot l'any, quan més a soles ho hem estat, i sols espere que ara se solucione, que cobrem com toca, de qui toca, i que l'any que ve el Gandia puga competir de totes en la categoria mínima que es mereix. Entenc, per tant, pel que estàs dient, per a qui no hagi pogut llegir entre línies, que si no cobreu aneu a denunciar, evidentment. Jo no puc parlar per els demés, jo tinc que parlar per mi, jo necessite cobrar, jo no estic en una Creu Roja, jo estic exercint la meva feina, jo he estat invertint uns diners, he estat invertint sobretot el temps, que podria haver estat invertint en una altra feina, i està segut en la meva feina, és el que no n'hi ha que entendre. Jo crec que en el futbol l'hem normalitzat algo que no és normal, vull dir, jo no normalitzo que un treballador, un reponedor de Mercadona estigui 5 mesos sense cobrar i que se'n vagi de Mercadona i que diga no passa res, no cobre. O sigui, si trasladem la pregunta a un treballador normal, la gent no ho entendria, no? Perquè ho hem d'entendre en el futbol. No, totalment d'acord. Jo estic exercint la meva feina, pitjor o millor, però soc entrenador de futbol, he estat venint a treballar sense falta, he estat multiplicant-me, perquè si... com a entrenador cobrava X, com a entrenador, preparador físic, utillero, doncs haurien d'haver-me multiplicat el jornal, no demana això, demana simplement cobrar el que és meu. Crec que no estic dient ninguna locura. En la pregunta no anava implícit que estiguera mal denunciar, més bé tot el contrari, jo en el vostre lloc segurament faria exactament el mateix. Però Adrián Fernández, a mi sols em queda, t'ho he dit moltes vegades, i vull dir-ho, t'ho he dit també a nivell personal i vull dir-ho també de forma pública, jo sols vull donar-vos les gràcies a tu i a tots els jugadors per la temporada que heu fet, per donar ales a un club de futbol Gandia que des del meu punt de vista no s'ho mereixia, per ser professionals, quan potser hauria sigut molt fàcil baixar els braços, crec que el més lògic i la major ja ho haguem fet i vosaltres no, tu i tot el teu equip, i des d'ací enhorabona, no per quedar sextos a un punt de la promoció, sinó per haver sigut els únics, i ho diré en mayúscula i en negrita com has dit abans, els únics que han fet que el club de futbol Gandia fos un club professional, un club de futbol i no un club d'altres coses, així que moltíssimes gràcies, d'acord, i sols espero que el futur siga econòmicament molt millor i professionalment, perquè no, també. Bueno, pues m'agradaria tornar-te-la, no? Donar-vos les gràcies per com us heu tratat, per com m'heu informat de la situació, com es trobava, per com us heu cuidat, que l'únic que heu fet és informar la realitat del que estava succeint, però n'hi havia que fer-ho, i per aquesta banda, pues moltíssimes gràcies per lo professionals que heu sigut en tot moment i el seguiment que heu tingut en nosaltres. Però també m'agradaria acabar l'entrevista, que no sé si pot ser que siga l'última en Gandia o l'última de la temporada, segur,
Això sí que estic segur, donant-los les gràcies a este grup humà que ha treballat, no? A estos futbolistes que a mi m'han fet molt millor persona i molt millor entrenador, per com m'han ajudat. Sempre sentí que estic a soles, i jo sempre dic que no estic a soles perquè m'han ajudat, s'han multiplicat, jo fe d'utillero, però ells també, jo fe de preparo físic, però ells també. I aixes persones grans olvidades, no? A lo millor del club que han estat apoyant-nos també hasta última hora, com Carlos, un utillero que arriba a última hora, que ha estat sempre pendent de nosaltres i sempre treballant de nosaltres, com Juan, que sempre ha estat ahí proper de nosaltres, com Paco, que sense tindre ninguna obligació també ha estat en nosaltres, i m'agradaria recalcar-ho, no? Perquè en una situació tan complicada com hem tingut enguany, lo fàcil era per a gent que no té la necessitat, no? O l'obligació d'estar ahí, que se n'haguera anat, i ells han estat apoyant, ens han estat propet i ens han fet, pues, dins de les seues limitacions, lo més fàcil la vida possible, i crec que com ningú els nomena, pense que era obligació parlar d'ells, perquè crec que ens han ajudat moltíssim i mereixen que es reconega i s'hi treballi. Moltíssimes gràcies per tota esta temporada, gràcies per estar avui amb nosaltres i, com dic, a seguir treballant, sempre t'ho dic i continuaré dient-ho, a seguir treballant. Moltes gràcies. I gràcies a vostès també per estar a l'altre costat dels televisors. Nosaltres seguim demà amb més Fem Esport.